Ràdio de Catalunya avui es tracta de fer visible aquesta unitat i fer saber tot el sollerit que som aquí i que comptam en tots vosaltres, en tots vosaltres i en la nostra força en comú per tirar avall aquest govern de majoria absoluta i absolutista del Partit Popular. Aquests anys que duim de govern Simarro, en concret aquí a Sóller, han estat molt mal de passar. Per la política oscurantista que han fet, sense donar informació de cap tipus de les decisions que havien de prendre, ni saber exactament els comptes així com estan, els topers de l'Ajuntament, el deute, no sabem el que ens poden trobar d'aquí una sèrie de mesos quan entrem a governar. Així tot, han fet l'oposició, l'única oposició que hi ha hagut dins l'Ajuntament, que hem estat els únics que hem fet posar mal humor i nerviosos a l'equip de govern i en el parla. Perquè hem estat en els 3 anys una oposició que ha fet rectificar decisions que ja havien preses i els han fet tornar enrere. A lo darrer ja no ens ha quedat més remei que anar a denunciar per la via legal actuacions com les famoses cartes d'esport o la darrera, la famosa enquesta sobre el projecte de CETRA. Decisió sense partida pressupostari per justificar a la correguda la decisió ja presa.